Hola, us expliquem ràpidament què és el que hem fet des del nostre grup, el primer grup a l'oposició, durant aquest mes a l'Ajuntament. Ha sigut el primer mes del mandat i hem anunciat l'adjudicació de les obres ja dels 12 pisos públics que es faran al carrer Sant Carles número 58 per joves, família, gent gran i que vam aconseguir impulsar des del nostre grup a l'oposició al mandat passat. Les obres duraran 15 mesos i començaran després de l'estiu. També hi ha hagut el primer ple ordinari. Al nostre grup hi hem portat una moció que ha quedat aprovada per demanar l'ampliació del Milà i Fontanals. Cada any centenars d'alumnes es queden fora sense plaça d'aquest institut de la nostra ciutat i nosaltres ens plantem. Volem que això no passi i un any més estem demanant i reclamant que la Generalitat hi posi una solució. I al ple també hem demanat al govern de Junts que rectifiqui i que mantingui les barraques de festa major per donar una oferta d'oci pels joves i també per donar un espai a moltes entitats que els servia per després fer activitats durant tot l'any. També, durant aquest mes, s'han posat en marxa una xarxa de refugis climàtics a la nostra ciutat que en un primer moment no preveien cap refugi climàtic pels veïns dels barris de Montserrat i el Sant Crist. Des del nostre grup vam alertar i vam demanar que a Cal Badia s'incorporés a aquesta xarxa de refugis climàtics i ho vam aconseguir. Durant aquest primer mes del mandat, també, com a cap de l'oposició, he obert una ronda de visites institucionals amb els alcaldes de les capitals veïnes. He anat ja a Cervera amb el seu alcalde, Jan Pomés, on hem plantejat accions conjuntes que podem fer per reclamar el tren gran, i també he anat a Manresa amb el seu alcalde Marc Aloi i el primer tinent d'alcalde Àngel Valentí per treballar projectes que ajudin a millorar la connexió en transport públic entre Igualada i Manresa. Tornant aquí a Igualada, durant aquest mes de juliol també he participat de la presentació del nou patrocinador de la Unió Deportiva Montserrat, l'empresa igualadina Dorsan, un patrocini que vaig ajudar a aconseguir juntament amb la gent del club. També hem rebut la presidenta de la Diputació de Barcelona per anunciar una inversió a la residència de Pines als Prats de Rei, aquesta entitat igualadina dedicada a les persones amb diversitat funcional. I més coses que hem fet: el Fàtima té salsa, l'European Balloon Festival, el Mullet per l'esclerosi múltiple, hem celebrat els 30 anys de Ràdio Igualada, l'exposició dels 160 anys de l'Ateneu Igualadí i també, durant aquest mes de juliol, hem fet el sopar d'estiu amb tot l'equip d'Igualada Som-hi, una vetllada, un vespre magnífic a les Comes.